Des que va néixer el seu fill Joan, Llosi Llorenç s'ha dedicat en cos i ànima a defensar els drets de les persones com ell tenien discapacitat intel·lectual. D'això en fa més de 60 anys. Va crear la primera associació catalana per a persones amb discapacitat i va fundar el Taller Escola Barcelona, el TEB. És un testimoni d'excepció del sector de la discapacitat. Per això volem conversar amb ella. Llosi Llorenç, bon dia. Bon dia. Què s'ha significat tenir un fill amb discapacitat? Mira, d'entrada no ho saps que sigui discapacitat. D'entrada, el primer fill és la cosa més maca que li pot passar a una dona. Tot és il·lusió, tot és vida, és una vida que comença, que per ell tens totes les esperances i que voldries el millor, que es fes gran, fos intel·ligent, treballés, fos útil a ell i a la societat. I no va ser així. Al cap de poc, gràcies a les amistats que teníem, vam saber que el nostre fill gran, en Joan, tenia una disminució intel·lectual. Jo en diria una disfunció, perquè en certes coses, per exemple, en matemàtiques, ens dona, lliçons. Per tant, no és el 100% d'aquesta disminució en tot. En apreciar la gent, en fer l'esforç, en ser una persona amb una voluntat de fer-ho per aprendre a treballar i a ser útil, a l'esport, amb coses que de veritat pensàvem que eren impossibles que les pogués fer. Això ho saps al llarg dels anys. Quan vostè va entrar en aquest món, com era? Quina opinió en tenia la societat? La societat envers ells era la ignorància més absoluta. No coneixien què era el món de la persona amb discapacitat. És gràcies a tenir aquesta associació, que va ser una associació potent. Va treballar amb el cap i amb el cor d'aquesta associació. Per tant, la primera cosa que va fer és defensar els drets. Els drets a què? Doncs al treball. Els drets a què? A una formació. Els drets a què? A tenir com a treballadors també els drets de qualsevol treballador. O sigui, no renunciar a cap dret. Tots els drets volíem, tots. I encara hi estem treballant, No s'ha acabat. Quan va començar a organitzar-se, quines dificultats es va trobar? Tots, sembla que ja ho he dit, és la ignorància total, començant per la gent que ens governava. Aquests potser sí que sabien alguna cosa, però callaven, perquè són els que havien de fer el necessari perquè a aquestes persones no els hi faltés, precisament, el que vol dir un lloc per treballar, tenir els drets reconeguts, tot això estava per fer. Això va esclatar al 1968. Per servidora i el meu marit vam ser entrevistats per la TV. No hi havia d'altra, No n'hi havia d'altra, només n'hi havia una. I aleshores encara ho feien en directe. I esclar, es va sentir per tot l'estat espanyol que aquestes persones no tenien dret ni a la seguretat social ni a les atencions mèdiques que té qualsevol. No les tenien, no estaven reconeguts. Caram! O sigui, li van posar una mica de remei. Quina mica de remei va posar l'Estat? Les famoses 1.500 pessetes per cada família que tingués un fill afectat i que fos adherit, o sigui, que cotitzés a la seguretat social. I és molt poca cosa, saps, això. Pensa que en Joan no va tenir l'escola que per ell hauria anat l'anell al dit, perquè era privada. I què vol dir que era privada? Vol dir que valia 3 vegades més que aquestes 1.500 pessetes. El sou del pare. Si el sou del pare el dedicàvem a l'educació del Joan, els altres que havíem de fer morir-nos de gana, em sembla que l'elecció és dura. I jo diria que per la banda de qui ens governa és de les coses pitjors que ha fet.
En el llibre Tu devia, Joan, vostè diu que no és fàcil aprendre a fer de pares d'un discapacitat, ni és fàcil la seva educació. Com era l'educació pels discapacitats quan el seu fill era petit i com ha canviat? Doncs mira, quan era petit, anava al parvulari, que en diríem ara. En aquesta vida del parvulari, doncs la cosa va anar rotllant. Ara, quan vam ser al primer ensenyament ja vam tenir portes tancades. En Francesc va anar a una escola com cal, el Jordi va tenir una escola com cal i l'Àlex va tenir una escola com cal. Però en Joan li va embarrar el pas. Joan no tenia el nivell. Això no et revela, o sigui, aquesta rebel·lió dels pares contra aquesta negació a l'educació. Una criatura de 8 anys en faran el que vulguin, perquè és manejable, és una persona que ve al món sense saber res. Quantes coses li pots ensenyar? Moltíssimes, encara que tingui un nivell que no és el 100%. Negar-li això a un nen de 8 anys és molt gros el que diré. Considero criminal, perquè li barren el futur ja des dels 8 anys. Vostè ha dedicat moltíssims esforços a procurar un lloc de treball per a les persones amb discapacitat. Va ser molt difícil convencer tothom que els discapacitats poden treballar bé? Doncs mira, vam començar per una festa de Nadal, per Santa Llúcia, enfront mateix de la catedral, vam posar una parada. Amb què? Doncs mira, una cosa que va tenir l'idea un senyor que en sabia molt, a fer pessebres de fang. Bueno, això va cridar l'atenció a uns senyors que passaven. I resulta que aquests senyors, un d'ells era un antic amic del pare, d'en Josep Martínez de Foix. I van entrar en conversa, el qui l'acompanyava era un directiu de la Casa Philips. No cal explicar què és la Casa Philips, oi? Bé, doncs aquest senyor va dir, aquests nois jo tinc feina per ells. I aquí vam començar a facturar amb una empresa. I aleshores una cosa amb l'altra, saps? La Philips és important, vam sortir a la premsa que la Philips donava feina i un altre també va venir i això d'escoltar la història a través d'un que ja ho coneixia va anar portant gent. Total, on vam començar va ser el carrer de Grau i Torres de la Barceloneta i quan ja era ple ja va sortir aquell amic que va dir a Verdum tinc unes naus que fan pena però perquè no són útils per la gent, no serveixen per res, us les regalem. Us les regalem a la mateixa forma que l'Ajuntament ens va cedir als locals de la Barceloneta, que són cedits, diguéssim, graciosament, amb un contracte que diu que mentre nosaltres treballem amb el que estem treballant, per el que vam néixer, per fer treballar els nostres nois i noies, allò seguia així, renovable cada 5 anys. I el de Verdum és igual. Quins entrebancs s'han trobat? De tota mena, de tota mena. Néixer en aquestes condicions és una gran adversitat. Fora hipocresies de dir que tothom tenim una incapacitat, alguna, sé que les tenim, però aquesta, la intel·lectual, aquesta no la té ningú, la tenen ells. I donar-li la volta, donar-li els mitjans per guanyar-se la vida. I no regalem el sou, sinó que és guanyat amb l'esforç d'ells, que es factura aquesta casa, el que es factura és el treball d'ells. Això, fills meus, és donar-li la volta a l'adversitat. El sector de la discapacitat ha patit darrerament moltes retallades. Creu que reben el tracte que mereixen? No. El senyor Rajoy s'equivoca. Ens vol fer retrocedir 30 i 40 anys enrere. Qui esborra la història de 30 i 40 anys del que tu vulguis, d'una cosa viva, que encara funciona, que encara aixequem el cap cada vegada. I si hem d'anar a l'Arc de Triomf, que el vam omplir 17, 18.000 persones, doncs què?
Cada vegada haurem de fer-ho, doncs ho farem tantes vegades com vulguin. Aquí l'esperit de lluita no s'ha acabat. Es va començar amb esperit de lluita i amb aquestes coses que passen políticament, com acabes de dir tu, no hi estem gens d'acord. Això va contra els drets universals. Per tant, és que es contradiu. Qui governa ha de, primer que res, li correspon protegir aquestes persones. Més que res, aquestes persones és el que té més obligació de protegir. Com va sortir la necessitat de crear residències o habitatges per a les persones amb discapacitats? Servidora, jo acompanyava a tot un grup de nois, que hi havia 15 o 18 nois i noies, de la Barceloneta a la piscina municipal. I en aquest anar i venir, veia com pujaven a una casa molt maca, de cara a mar, de cara al passeig. I vaig pensar, renoi, un pis així, pels nostres nois, pel dia de demà. Doncs mira, em vaig posar en contacte amb qui venia als pisos, vam veure que no estava malament de preu, les nostres butxaques eren absolutament buides, i ves quantes coses passen quan hi ha la bondat d'una persona. Vam trobar, imagineu-vos, un inspector de treball que estava de baixa per una malaltia llarga que havia tingut i ell sabia que estava malalt i està sol. Aleshores, estant ja altra vegada, doncs, podríem dir, en actiu en la seva feina, ens va escoltar, no sé per quin camí vam arribar a anar, però és igual, i va dir, mireu, vosaltres busqueu un amic que us faci unes factures sobre màquines elèctriques de cosir, per la raó d'1.000.000 de pessetes. Parlem de l'any 75, imagina't. 1.000.000 de pessetes d'aquell temps. I si teniu aquest amic, tirarem endavant un projecte, que ja us diré com es fa. Molt bé, ens vam posar d'acord amb aquest senyor, vam trobar aquest amic, perquè d'amics, aquesta història del TEP és així que en té d'amics, i aquest un més. Aquest senyor va fer els ulls grossos, va venir a fer inspecció de les màquines, a la factura era correcta, arribava a 1.000.000 amb 100 i no sé, i escaig de pessetes, ho va trobar perfecte, no va veure ni una màquina, ni una. I va firmar allò, vam cobrar 1.000.000 i vam fer l'entrada als pisos. Servidora de vostès amb una cartera plena d'expedients, de papers i formularis, el que voleu, vaig anar a Madrid. I l'administració central va pagar el 100% del que faltava d'aquests pisos. A més, amoblat. I així va ser que va néixer una idea que portàvem al cap, l'experiència que haurien de fer aquests nois i noies de conviure entre companys, mentre tenen la família que els hi fa, doncs, al costat, poden fer aquesta experiència sense necessitat de dir anem a ocupar un pis, marxem de casa. No, no era aquest. I en vam dir escola de convivència. I aquest llibre també ho explica. Vostè ha lluitat molt per donar autonomia als discapacitats. La incapacitació no ens treu drets? Molts de nosaltres, per exemple, no podem votar. Els pares que volen que el seu fill voti, que s'espavilin. Encara que hi hagi una sentència que digui que li veten el vot, no en facin cas, parlin. Vagin a veure qui han d'anar a veure, expliquin la situació, expliquin la voluntat que té aquest noi de votar precisament a qui vol votar. És igual que sigui del PP, com que sigui de Convergència, com que sigui socialista. Aquesta persona té dret a opinar, si arriba a opinar sobre política, té tot el dret del món de poder votar. Malgrat hi hagi una sentència que l'impedeixi. Alhora, darrere aquesta sentència, hi ha d'haver la voluntat dels pares que el seu fill compleixi amb aquest dret. I les organitzacions que s'hi dediquen haurien de fer alguna cosa millor? Mira, les organitzacions fan el que poden i cada canvi d'equip, saps què vol dir d'equip?
que ara manen uns, ara manen els altres, modifiquen coses que les entitats que ens defensen, us defensen a vosaltres, s'han de posar les piles, precisament per anar contra del que van dictant les lleis i el que sigui, que poden, diguéssim, restar alguna, per molt poc que siguin els vostres drets. Aquestes associacions, aquestes federacions que lluiten per vosaltres han de treure les ungles perquè això no passi. Te n'explicaré una perquè en el TEP, l'any 90, jo em vaig jubilar i vaig pensar, amb 65 anys penso que he treballat prou perquè ara continuar faré una cosa nova, que serà la fundació. Aleshores em vaig donar de baixa de la Seguretat Social, el TEP no em va pagar mai més cap sou i vaig cobrar la pensió de jubilació que paga a Madrid. I vaig dir, ara toca amb ells de pagar. Jo treballaré igual a favor dels drets d'aquests nois. I aquesta fundació no té més que posar aquell final, que quan no hi ha els pares, hi hagi algú que us porti al metge, que us cuidi, que si necessiteu una dieta especial la pugueu fer, que tingueu un habitatge digne, que és el que primer havíem parlat, no? Els pisos. Ara tenim 80 persones omplint pisos. N'hem inaugurat una a Badalona que és un sol. I esclar, les necessitats van augmentant perquè sou molta gent. Mira, per dir-te una cosa, vam començar la cooperativa, que érem 7 famílies, i ara en som 700. Aleshores, el TEP és una mena de cosa que no és ben bé un centre de treball, sinó que és un tot de tot. Perquè les necessitats han anat sortint i les hem anat cobrint. Ens toqués o no ens toqués. Comprens? Aleshores resulta que faltaven pisos, faltaven uns drets, i els tenim. Ara, per exemple, deixeu-me en dir un, que m'enorgulleixo. Vaig tenir la sort de conèixer el senyor Andreu Orofino, un gran advocat que escoltava l'expressió d'una dona del carrer que no coneix res de judicis, ni de lleis, ni de res, però sí que té molt clar el que feia falta en aquest col·lectiu, que és que quan es jubilessin tinguessin la pensió d'orfanesa per part de pares. 2 pensions econòmiques sortides de la Seguretat Social és prohibit, era prohibit. Però van sortir aquestes forces que no sé d'on surten, que amb un bon advocat que ho va saber escriure es va presentar al Congrés de los Diputados a Madrid i es va guanyar. Per tant, nois i noies que estan jubilats, que no tenen família i tenen una pensió d'orfanesa que els hi toca pel treball dels seus pares durant tota la vida, tindran les 2 pensions. Abans d'acabar, ens agradaria que pogués adreçar un missatge a les persones amb discapacitat, un altre a les seves famílies i un altre a l'administració. Bufa. A mi em sembla que he parlat suficient perquè aquí s'entregui una mica el què vull dir. Els nois i les noies, totes heu de pensar que a la vida un s'ha de guanyar el pa, que ningú els hi portarà a casa, que se l'han de guanyar, s'han d'esforçar, que la vida plena és poder treballar i dir, mira, tota aquesta feina he fet, per això cobro cap de mes. Aleshores, de cara a l'administració, que la primera obligació que té davant de la societat són les persones com vosaltres, que us ha de defensar sempre un altre. I l'administració és el primer obligat a defensar totes les vostres qüestions. Té l'obligació de fer-ho, per sentència. Quan a una persona li posen aquesta etiqueta, incapacitat, vol dir que recula en el temps als 18 anys, és un menor d'edat. És la mateixa persona, no li passa res, el veurà tothom igual com és, però ell té aquesta condició que vol dir que l'Estat i la societat han de defensar-te. I em sembla que no t'hi puc dir res més.
puc dir una cosa, que plego, sapigueu que plego, no us deixo, no us deixaré mai, jo quedaré a casa, cuidaré de casa i em cuidaré. Tinc 90 anys. És la segona jubilació, aquesta és l'última. Però m'agrada dir-vos-ho perquè no us ho hagi de dir ningú. Aleshores no la veurem passar per aquí, o sí, depèn, però quan sigui qüestió d'anar a la plaça Catalunya o al Parlament a treure la cara, jo aniré al davant, que fa efecte una dona amb un monyo blanc, que porta 60 anys predicant, se l'ha d'escoltar, pobra, no? Ha estat un plaer. Hem après molt amb aquesta conversa. Moltíssimes gràcies. Doncs quan vulgueu hi torno. Raül et diu. Bravo, senyora Josi. Home, cada vegada surto millor. Caram, està molt bé. Mira, una marquesa, diré.